Què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Telesafor i Ràdio Gandia Ser. Avui ens centrem en una qüestió en la gent major, aquest fet demogràfic, evidentment, cada de vegada n'hi ha més gent major, i volem abordar les polítiques concretes que realitza l'Ajuntament de Gandia per a aquesta eh, etapa diguem, eh, demogràfica. En qualsevol cas, també la qüestió del programa Radars, que s'ha posat en marxa, com està d'alguna manera beneficiant a aquest col·lectiu. Anem a abordar aquest assumpte, com sempre, amb els nostres contractulis, representants tots ells de la Corporació Gandiana, de cada un dels partits polítics. Iniciem la presentació, en aquest cas, en Manuel Millet, representant de Vox a l'Ajuntament de Gandia. Què tal? Gràcies. També comptem amb la presència, en este cas, de Sílvia Riera, representant eh, del Partit Popular, en l'Ajuntament de, de Gandia. Sílvia, gràcies per estar amb nosaltres. A ah, vosaltres, buenos días. També comptem amb la titular de, de l'àrea, en este cas, eh, Lidumina Gil. Eh, Lidumina, gràcies per estar amb nosaltres i representant, en este cas, del Partit Socialista. Moltes gràcies per la invitació, com sempre. I per últim, eh, comptem amb la presència d'Ester de Sapena una setmana més, també amb nosaltres, en este cas, de Més Gandia. Gràcies. Molt bon dia a vosaltres. Ens anem un minutet a publicitat i de... tornem Estan comentant i iniciem el programa eh, tocant una qüestió important, que a vegada n'hi ha més gent major a la nostra ciutat i és un fet demogràfic al reu de tota Europa. Bé, anem a abordar aquesta qüestió, les polítiques dirigides a la gent major i en especial aquest programa de radars que s'ha posat en marxa per part de l'Ajuntament de Gandia per para intentar eh, parar un poc el tema de la solitud no desitjada a la nostra ciutat. Iniciem aquesta qüestió, com sempre, per la ronda dels torns amb el senyor Manuel Millet per comentar un poc quines són les polítiques que està realitzant l'Ajuntament También de Gandía, políticas dirigidas a, a H. machor desde su punto de vista, ¿quién es la su visión y qué déficit o beneficios tiene esta, estas políticas? Eh, considero que es una política acertada porque eh, en realidad eh, estamos con este programa, digamos, adaptándonos a la realidad y como se suele decir, cogiendo el toro por los cuernos, porque desgraciadamente cada vez hay más gente sola. Eh, la soledad es como una especie de plaga moderna. Y eh, creo que la única pega es que eh, creo que estamos haciendo depender el programa de, de gente voluntaria o de voluntariado. Seguramente habría que profesionalizar la cuestión porque seguramente eh, bueno, pues, eh, alguien puede ser voluntario a tiempo parcial, pero no, no durante todo el día ni, ni durante todo el mes. Pero, bueno, insisto, es una plaga moderna el tema de la, de la soledad de las personas. Entiendo que hay varios factores que han contribuido a ello, porque eh, bueno, muchas veces hemos hablado del problema de destrucción económica que hemos estado sufriendo en las últimas décadas, pero también ha habido una destrucción social. Entonces eh, la familia, entendida como esa, ese núcleo de personas eh, que digamos se apoyan y se ayudan de forma diaria, pero también en circunstancias extraordinarias, eh, ha sido no ha sido en absoluto atendida ni protegida ni mimada, mucho menos por por el Estado ni por los poderes públicos, tampoco por el ayuntamiento. Eh, ¿Cómo se sustituye la familia? Seguramente es imposible sustituir la familia, no se puede. Es decir, eh, el matrimonio también ha sufrido como institución una serie bueno, pues de, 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 de degradación o ataques en el sentido que, bueno, pues desgraciadamente hoy en día, yo he llevado muchos temas de divorcio, parece ser que nadie soporta nada de nadie. Es decir, tenemos un nivel de tolerancia cero, eh, tenemos una sociedad que parece ser que está siempre ofendida por todo, ha desaparecido el sentido del humor, estamos, eh, la verdad es que es normal. Eh, los principios parece ser que tampoco son ahora mismo nuestro fuerte y tenemos una sociedad confundida fundamentalmente y esto eh, digamos que atañe eh, a, a este tema que estamos hablando, es decir, a esta sociedad de personas solas, porque parece ser que lo que se promueve es eh, un mundo de emociones, de sensaciones, de experiencias. Es decir, parece ser que de lo que se trata es de tener cada vez eh, más aventuras mm, juveniles. ¿no? Es un mundo de, de bueno un poco infantilizado. ¿no? Y sin embargo, olvidamos que. Eh, Seguramente la felicidad está en proyectos vitales a largo plazo, es decir, cuando hay, existen compromisos y existen bueno, pues, eh, ilusiones o ideales, pero, eh, insisto, a largo plazo. ¿no? Vivimos una sociedad que se puede calificar como irreflexiva. Eh, Rojas Estampe, eh, una famosa psiquiatra, ha hablado de que la sociedad actual carece de la capacidad de raciocinio que ha tenido en otras épocas. Eh, no, no nos han enseñado a pensar y seguramente estamos cada vez menos habituados a, a hacerlo. Y eso nos lleva a que nos movamos siempre en un mundo de etiquetas, de clichés, de tópicos, eh, de que la sociedad no profundice. Tenemos, por ejemplo, la muestra de lo que es el Twitter, Twitter, la, la red social, que es una especie de, de gran grupo social de gentuza que se reúne allí pues, para insultarse, ¿no? es decir, de forma diaria y de forma constante. Eh, Además tenemos una, una desvirtualización de lo que sería el, la cuestión legal que en definitiva bueno, pues, atañe o tienda bien referencia a esta cuestión porque bueno, pues, existen una serie de modificaciones del Código Penal, existen conductas que antes se consideraban faltas y que ahora se consideran delitos. Y luego existe también un problema, entiendo, importante con el tema de la educación, porque eh, desgraciadamente eh, cada vez el nivel de exigencia está descendiendo de una forma dramática y seguramente es el camino inverso al que deberíamos de seguir. Si a esto añadimos el tema de que, según los últimos informes que se han realizado al respecto, parece ser que el coeficiente intelectual va bajando de forma progresiva desde eh, 1980 aproximadamente, bueno, pues tenemos una sociedad complicada. una lectura àmplia la que ha realitzat la senyora de Millet, Esther, ha tocat, entre altres qüestions, l'educació. Sí, molts temes, com sempre, sempre ens dona un... Ben, en qualsevol cas, un... centrant la, la, la qüestió, la, la política del Xidat Gent Major... Que a veure, jo crec que des de l'Ajuntament eh, la política en Gent Major és una política molt treballada, eh, molt consensuada i al final que repercuteix i que pot paliar moltes mancances que a lo millor eh, venen d'altres institucions que no estan fent la seva labor com cal. Dir, hi ha moltes competències que són autonòmiques i eh, l'Ajuntament sempre ha estat paliant tot allò que des de no s'arriba a un altre lloc ho ha tingut en compte l'Ajuntament com en aquests programes radars on la veritat que eh, de, jo crec que és important eh, diferenciar entre soledat i soledat no desitjada perquè eh, parlar de soledat com a algo negatiu jo per a mi és una errada crec que cada vegada vivim en una societat en la que estem més empoderats tenim més capacitat d'autoestima d'autoconeixement i d'aprendre a estar uno en uno mateix penso que és algo essencial tant des de xiquets xicotes, des de l'educació com bé diu el senyor Millet, pensa que l'educació en valors està en el dia a dia de totes les nostres escoles, de tots els nostres instituts que s'estan eh, donant molts espais de convivència dins dels mateixos centres educatius, donant-li molta importància als valors i no a la disciplina ni a l'exigència, com, com està comentant Millet, perquè realment les necessitats actuals de, de la gent jove és això, és a, eh, aprendre a, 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 a voler-se un no mateix perquè en el moment en què un està en soledat siga algo positiu, no algo negatiu. Després el tema de la família, per a mi ara mateix estem en un moment en què la família és un concepte ampli, que la gent ja ho comprèn com un concepte ampli i que quanta més família tinguem, deixa de, que no cal que siga de sang, val? Eh, més xarxa tindrem en el moment en què tinguem un període en el que no vulguem estar a soles. Val? No pense que la solitud se, siga sols dins de l'entorn familiar o dins del matrimoni, com ha comentat el senyor Milleta, on se solucione. No? Eh, pot ser, jo soc una persona soltera, estic divorciada, com vostè diu, i per a mi la nostra societat està avançant en aquest tema. La societat va cap a un camí on clar que no aguantem res, és que no tenim per què aguantar res. Anem en una societat, estem en una societat en la que sabem el que volem, en la que aprenem, què és el que ens fa feliços, i el que no, no passa res, les coses per a tota la vida que ens vam vendre anys darrere, eh, estan desapareixent i la gent comença a ser resilient i a aprendre que en un cert moment vols una companyia al teu costat i que en un altre moment de la teua vida no és necessari continuar-la perquè eh, en ares de la família doncs la família poden ser els amics, la família poden ser els veïns, la família pot ser molta gent. I centrar-me en els radars, doncs dir que això, que quan la solitud realment no és desitjada, el fer que tota la comunitat eh, s'impliqui des dels veïns i veïnes, eh, els comerços, les farmàcies, per a detectar aquests casos i ficar les ajudes, i no sols des del voluntariat, que em sembla molt positiu que ja és voluntariat, sinó també des de les persones especialitzades, aquest programa no està fet sols en voluntariat, ni molt menys, Ahí hi ha persones que estaran pendents de que tot el procés siga adequat i després persones voluntàries que podran establir un nexe més un vincle, més proper a la persona per donar-li la confiança d'acompanyar-la o de treure-la de casa per anar a tot allò que ofereix l'Ajuntament, que és molt per a la gent gran. El problema era el traure les persones de casa per a que assistiren doncs, des de gimnàsia, doncs, als passejos saludables, a milers de coses que hi ha a la nostra ciutat, que ara mateix el problema era l'accessibilitat per part de la gent que eh, estava sola i no tenia ningú, que això era l'acompanyament. I crec que eh, ahir fica el foc als radars en la detecció i en aquest acompanyament tan necessari i crec que va ser un gran èxit i espero que se puga doncs, eh, a, tota la, a tots els barris, ja que ara començaran a venir a i Juquera, però que el més aviat possible tota la ciutat pugui comptar amb aquest programa eh, perquè serà molt positiu. Què està fallant exactament, Sílvia, perquè, aque... ai, ah, perdó, Sílvia, <laughs> Esther, perquè d'alguna manera eh, sigui l'administració la que tinga que manejar se al respecte i aquesta vertebració social que, que poguera haver antigament, o almenys el que estava apuntant el senyor Millet, eh, hagi desaparegut. A veure, jo no crec que la vertebració social ha desaparegut, el que passa que és cert que les xarxes eh, estan fent que a la gent li costa mos, molt més socialitzar directament. Crec que això sí que és algo educatiu, tant des dels centres com des de la família de xiquets i xiquetes, d'ensenyar a xiquets i xiquetes que això és un canal d'ajuda, que això és una manera de relacionar-se, però que no pot estar renyit mai en els canals directes, de contacte directe, de conversa, de, de grups d'amics, d'eixir a de jugar al carrer. Eh, tot això pense que hem de hem de treballar-ho des de tots els sectors de la societat, perquè sí que, eh, això és una que sí que em preocupa, el fet que cada vegada hi hagi que menys xiquets eh, jugant -te. I ahir l'Ajuntament estem fent projectes com els patis oberts, que vos vull dir que estan plens completament i que la gent ja està demandant més espais. És a dir, quan tu dones l'oportunitat als xiquets i xiquetes de fer alguna que realment els agrada, han omplit en menys d'un mes que portem, estan plens de goma gom, vos dic que més de 50 xiquets i xiquetes tots els dies, en tots els barris, eh? dona igual el centre que siga, des del Sant Francesc de Borja, al Montduber, al Joan 23, plens, estan socialitzant, coneguent a xiquets i xiquetes que no són del seu entorn escolar i treballant justament a això que estem dient que és necessari, eixar xarxa social que per culpa de les pantalles estava perdent. Això sí que és una molt bona notícia, Esther. Sí, bé, ja parlem d'aquesta qüestió de la política dirigida a gent, a gent gran, Eh, y sobre todo el programa radars como ve desde el Partido Popular. A ver, yo creo que nuestros mayores es una de las cosas más importantes que tenemos. Creo que nuestros mayores han sido padres, son abuelos, eh, son siguen siendo los pilares en las familias. Eh, es verdad que cada vez la gente, pues gracias a Dios, vivimos más. Por lo tanto llega un momento que esa soledad, pues. Te llega el momento. Tal vez porque mucha gente mayor, hay veces que tampoco quieres a vivir con las familias, como pasaba antes, ¿vale? Que al final te llevabas al abuelo a casa, vivías con él y hoy en día trabajar, trabajamos nosotras, trabajan ellos. Al final la, la familia está montada de una manera que es difícil a lo mejor. Hacerte cargo de, de esa persona mayor pienso que muchas veces ese perfil lo vemos como bueno gente mayor que la tenemos que aparcar en algún una sitio carga. como una carga y creo que no creo que hay muchísima gente mayor que no es tan mayor que sí que es verdad que por circunstancias vive sola pues porque quiere seguir viviendo sola porque se encuentra bien la soledad es buena si sabes que alguien te espera si sabes que tienes familia al lado pero bueno como comentaban mis compañeros creo que la pandemia nos demostró lo que es estar solo en los momentos de pandemia nos dimos cuenta del que vivía solo en su casa que era una persona joven se sentía solo Eso, pero bueno todos teníamos a alguien que descolgábamos un teléfono o que nos conectábamos y ahí se vio también un poco esa solidaridad que puede que es un poco a lo mejor lo que, lo que al final quiere hacer el, el gobierno de un vecino te ayudaba vale pues si tú no podías salir o sea esa solidaridad de barrio que que ayudaba creo que a la gente mayor se le tiene que dar otras eh, otras opciones yo creo que el, el las políticas de, de, que hemos tenido en la ciudad no han sido malas, pero creo que tenemos que avanzar. Me parece que no es solo, a lo mejor, baile y alguna actividad, creo que tienen mucho por vivir. Yo veo a, a muchas pandillas eh, de, de gente mayor, pero bueno, con setenta y pico, que están bien, 80, sobre todo mujeres, es muy curioso, que creo que necesitan mucho, pero ya no porque estén solas, si sí viven solas, pero al final esa gente necesita salir el fin de semana, necesita socializar, necesita tener más actividades. Eh, como decía... Esther, eh, el Ayuntamiento llega a un sitio y la, y la Consejería llega a otro. Nosotros acabamos de heredar el Botanic, toda la culpa nos muestra. ¿eh? Estamos poniendo las cosas en el sitio y vamos a intentar hacer lo mejor que podemos. De hecho, aprovecho para decir que, ya que estamos gobernando en Valencia, tendemos la mano para cualquier cosa que pueda necesitar el Ayuntamiento, porque estamos por y para, por y para Gandía. Queremos exactamente lo mismo que este Gobierno, que no gobernemos. Eh, es el tema del, del, del Radars, pues me parece un programa muy interesante, lo único que me llama la atención es que se anunció el 7 de agosto que empezaba, se volvió a anunciar el 7 de enero y yo no me gustaría que se quedara solo un anuncio. Me gustaría que se ejecutara eh, algo que también un poco no sé cómo cómo se puede ejecutar es el tema de los, de los voluntarios. Me imagino que tienen que tener una cierta profesionalidad, no puede ser cualquiera y de la mano de profesionales me imagino, vale. Yo es un programa al que apoyo, pero me gustaría que pues que empezara, que no se quedara solo en presentaciones porque se comentó el 9 de enero que iba a empezar ya, yo sé que en la zona de Beniope y Marchuquera, de momento las farmacias que son un poco el punto no saben nada. Es verdad que la farmacia es un punto muy bueno para recoger toda esa gente que se puede sentir sola que, y que necesita ayuda, pero bueno, tiendo mi mano a, al programa totalmente porque me parece una buena opción. Lluvina, eh, parlem ja d'aquesta qüestió de política de gent gran que està realitzant l'Ajuntament de Gandia. Un poc una lectura del que està, està fent-se per part de l'Ajuntament i, evidentment, centrant-nos un poc també en el que sí si que programa Radars, que el, pel que estigui veient, tots estan de forma unànime la, li donen suport. Sí, el que estem parlant és que, lo, com han dit, s'ha dit així, cada dia la gent visguen més, visguen més i, per tant, volem també viure millor, Crec que això és molt importantíssim. I, per tant, també, com la societat ha canviat, ha canviat des del punt de vista de que, com s'ha dit així també, que avui en dia la, moltes persones, els fills, els nets, treballen fora, ja no estan així altres persones, també el que dèiem, també volem que no volem que els nostres fills nos cuiden. Nosaltres estem habituats que nosaltres, els nostres pares, han cuidat els nostres avis i nosaltres hem cuidat els nostres pares. Però això ja ha canviat, ha canviat perquè nosaltres ja, quan ens fem majors, ja no volem que els nostres fills estiguin pendents de nosaltres. I per tant, les administracions hem de donar eines a aquella població, en aquest cas, aquesta població que va ser de major i que vol mantenir-se a la seva casa. Estem parlant que, per exemple, quan en donem xifres, pues, que en 81.152 habitants que tenen Candia, 15.337 són majors de 65 anys. El que vol dir és que aquestes persones majors volen estar en la seva casa, volen el seu arrelament i aquelles, lo que sé, aquelles institucions com poden ser residències i altres espais o centres de dia tenen que ser però quan hi ha la persona ja no puc estar en la seva casa. El més important és mantenir-los a casa. Radars treballa en aquesta línia, treballa en aquesta línia de fer que aquella persona que puga, que tingui l'acompanyament suficient i tingui el recolzament tant de l'administració com de voluntariat per poder quedar-se en casa. I això com es fa? Doncs pues com es fa, estem parlant, estem parlant d'un voluntariat, que un voluntariat que és la segona part. La primera part és l'administració, que l'administració el que fa és reunir-se, que ahir van fer la reunió i ja amb totes les persones col·lectius de Beniopa, perquè havien fet ja una primera visita amb Beniopa i no, moltes persones no havien entès el programa, per tant, ahir van fer una reunió a Joan Climent ja amb totes les persones, els agents de, de Beniopa que van a participar, que són ja de les botigues, farmacèutics i col·lectius que hi ha a la societat, que són els que van a detectar tant com és, atenció primària o tant com el servei social, van a detectar aquella persona que està en soledat, no? A partir d'ahir, l'Ajuntament, el tècnic d'Ajuntament, es fiquen en contacte amb aquesta persona i a aquesta persona se li indica, se li explica el programa i si dona el seu sí, ja passem a fer-li aquesta visita. El voluntariat és un voluntariat que està preparat. Nosaltres hem firmat un conveni en redar-se a Barcelona eh, perquè Barcelona fa doncs, eh, quasi 10 anys que porta aquest programa endavant, que tenen més de 200 persones treballant Eh, l'Ajuntament de Barcelona, sobre aquest programa a part del voluntariat. El voluntariat se li forma. I per què és voluntariat? Eh, estem parlant d'un voluntariat perquè ha de ser persones que vagin a acompanyar-lo, que siguin una miqueta de la seva mateixa edat. O sigui, sea, no estem parlant d'un voluntariat jove, estem parlant d'un voluntariat a partir pues, de, pues, de 60, 65 anys, i del qual hem tingut una resposta. La gent cridant-nos que van entrar i que el que ara estem en places de formació, o sigui, ja estem entrant en els barris a explicar-los el programa per a què vaig, per què detecte. Ara anem a la formació del voluntariat i després del voluntariat ja el, programa ja se fica en marxa. Tot i que ja tinc detectades algunes persones que ja estem treballant sobre aquestes persones que ja s'han detectat. Però sí, el programa com a tal, pues jo crec que al final d'aquest mes ja estarà implantat completament en els dos barris ja actuant, ja treballant. Eh? I les temes que tenim, que sobretot l'objectiu molt importantíssim és, és donar-li a conèixer tots aquells recursos que té l'Ajuntament de Gandia. Si hi ha persona que una vegada, en aquest primer eh, contacte amb l'administració, el que anem a fer és veure com està la seva situació. Una persona que necessita mantenir solament un acompanyament para per a tal anem, anem a donar els recursos que tenim, Què són els recursos Pues tenim el programa de moviment, tenim la una UPGG, tenirim el programa d'activitat eh, multifuncional, tenim els centres de convivència o sigui, tenim la Universitatitat gran, ja o sigui, cada persona eh, li volem a dir quins recursos té l'Ajuntament la, i té la ciutat de Gandia per ajudar-la i per canalitzar a canalitzar-la. Quan aquesta persona li detectem, que necessita aquest tipus de recurs, que necessita una llei de dependència, que necessita una, un SAT, una atenció a domicili, se deriva a serveis socials. Serveis social que treballa en aquesta persona i veu què és el que necessita, si només és una atenció a domicili, potser pues li posa aquest recurs, però torna al nostre, a nostre recurs de anar a activitats, de fer activitats en ells, d'anar a caminar, eh? torna a aquest recurs i s'integra en aquest recurs que tenim de les activitats que tenim. Quan hi ha una persona que ja detectem pues que ja té, per exemple, un Alzheimer molt adelantat i no s'ha percibit per ningú, i tal, pues ja hem de donar-li un recurs eh, o talvolta volta està una necessitat de que està sol a casa, no pot ja fer-se el menjar, no pot, ja han d'adequar un recurs com és la residència. No? Però la intenció d'aquest programa és que se mantinguen en casa. El més important és que el major temps possible, mentre aquesta persona vull estar en casa, estigui en casa. Això és un tema que va sorgir de l'any 2018, quan ja ens nostre, van fer el pla de salut, ja se parlava d'aquesta soledat no desitjada. I en el, en el diagnòstic que van fer de la gent major i el pla de gent major, hi ha moltes persones parlaven d'aquesta soledat no desitjada que tenir. Per tant, a partir d'ahir, l'Ajuntament diu que hem de fomentar, hem de fer quins recursos fer per a poder donar resposta a totes les persones, sempre intentant que estiguin al màxim de temps en la seva casa. Parlant de xifres, eh, diria que 3 de 4 persones, per exemple, que viuen soles, majors de, de 65 anys, són dones. I 3,5 de les persones de 65 que estan en situació, estan en situació de soledat no desitjada. I Eh, un 40% de, a nivell estatal eh, de la població, les persones que viuen soles, són majors de 65 anys. O sigui, per la quantitat de persones que n'hi ha. Per tot així, hi ha un 13,4% de la població que ens parla que no siguen d'aquesta edat també se senten soles. Per tant, també és un problema de la nostra societat d'avui en dia. Pues bueno, que estem, les noves tecnologies ens aporten moltes coses. També ens poden seguir per fer també molts programes, hi ha programes d'acompanyament, però també és realitat que produeix un aïllament que s'ha demostrat i per això ara des de l'administració tots estem treballant per a reconduir aquesta temàtica. Un tema també que mos comentaria pues, és el cost de la soledat no desitjada estem parlant que són 14.000 milions el que, que seria de despesa que, que se té les persones que estan a soles i 5.600 milions en costos sanitaris perquè quan una persona està sola pues, no menja bé per tant, a partir de no menjar bé a millor, pues, té problemes de, de salut de i té problemes de salut i per tant, tot això va donat per aquestes circumstàncies per tant, si nosaltres treballem i no, la nostra percepció va ser que des del primer moment, i igual que quan ens va passar en el programa que sabe que tenim de, de salut mental, que treballem no?, d'acompanyament, que es va detectar en les consultes d'atenció primària que hi havia moltes persones que anaven reincidint a anar que realment no tenien res, era una ansietat, un malestar. Per tant, van crear aquest programa que sabem que es doni llum, en el qual es fa un acompanyament, les persones tenen col·lectius i parlen en col·lectius, per tant, les persones han tornat a la societat i tenen també una activitat per a fer. Per tant, això és, des de les de que tenim, doncs nosaltres anem fent programes. El nostre, el nostre diagnòstic que vam fer, també, com sabeu, és la primera carta de participació, carta que vam fer de, de, drets de les persones que tenen, en, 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 este, en este cas, en, en, el, en, en, en problemes de, de, neurodegeneratius, hem treballat també en aquesta línia, per a fer una casta que anem a donar respostes seguint el que se va dir en ella i per tant agafem tots els àmbits de les persones que estan en una situació degenerativa i després també els programes que l'Ajuntament de Gandia, jo crec que l'Ajuntament de Gandia és pionera en tot el que serien programes avui en dia el que són els centres de majors que sabeu, tenim, eh, teníem dos, dos centres, més el CEAM3 ara estem ja en cinc centres cada dia anem donant més resposta a les necessitats que van sorgint que n'hi ha més població, que necessiten més activitats i n'hi alines la que s'intavien també tenim salut i benestar a l'hivern, i bueno, ara també pues, esperem que quan a l'espai de Ros de Corella, ahir va la Casa de la Salut. La Casa de la Salut era un projecte que participa a Salut Pública, participa a l'Ajuntament de Gandia, participa a Atenció Primària, i el que se fa és tota una sèrie de programes de prevenció per no a treballar, no només a la gent gran, sinó a tota la població, però que van ajudar moltíssim també a millorar la qualitat de vida de totes les persones. En definitiva, recursos està, estan posant-se per part eh, de l'Ajuntament de Gandia. En qualsevol cas, i ja per el que comentava comentava Manuel, eh, parlem eh, d ixa, d ixa qüestió de que la necessitat de que les persones majors eh, i no, de que estiguen el màxim de temps possible a sa casa. Però una vegada, ja evidentment eh, per qüestions d'edat de, eh, i eh, no puga ser possible, és necessari habilitar recursos, habilitar eh, residències o centres en els que es puguen estar aquestes persones. Eh, a dia d'avui, en la, la nostra ciutat, com veu aquesta qüestió, Manuel? Eh, por supuesto que sí, entiendo que, como ha dicho antes eh, Silvia, eh, creo que <coughs> estas personas lo han dado todo por nosotros y nosotros no podemos ser menos. Es decir, eh, creo que eso forma parte, de, en definitiva, de una cuestión de humanidad y de educación. ...es decir, tenemos que hacer todo por ellos... Eh, ...de todas formas a mí me gustaría incidir también... ...en lo que ha dicho la señora Sapena... Eh, ...porque ha hablado de que, bueno, parece ser que... ...la situación social actual sea una especie de resultado... ...de un progresismo que se haya llevado... En ...las últimas décadas de un desarrollo de, de un avance, ¿no?... Eh, ...me gustaría decir al respecto que desgraciadamente... Eh, ...en una encuesta que se ha hecho recientemente... ...sobre los jóvenes aquí en, en España y también en Gandía... Eh, la mitad de los jóvenes han tenido ideas suicidas, la mitad de los jóvenes han tenido problemas mentales. La mitad, la mitad. No estoy hablando de un 25, un 30, un 5, un 10. La mitad. Eh, esto puede sonar alarmista, pero es que tenemos eh, una cifra de suicidios, desgraciadamente, y eso parece que sea un tema tabú, pero creo que es un tema que hay que abordar, eh, bastante alarmante y increciendo. Eh, en ese sentido, creo que el Ayuntamiento también ha acertado aquí, y lo tengo que reconocer, porque eh, se ha presentado también un programa de atención psicológica a los menores, eh, una atención psicológica que entiendo que es necesaria. El grupo municipal Vox hizo una sugerencia en ese sentido en un pleno que se desarrolló hace tiempo y creo que es algo necesario porque, en definitiva, eh, los jóvenes actuales, desgraciadamente, eh, no ven futuro, eh, se encuentran siempre en una situación de ansiedad. Eh, estamos generándoles unas circunstancias en las que parece ser que tengan que ser siempre una especie de adolescentes perpetuos eh, con la mochilita, el patinete y ese trabajo por horas, que igual solo son los fines de semana. En fin, no les podemos dar un proyecto vital a largo plazo de una forma seria que les convierta en personas maduras y personas satisfechas, desgraciadamente, ¿no? Parece que la sociedad actual no va para eso. Eh, les obligamos a vivir en una situación de constante precariedad y eh, los trabajos que tienen, desgraciadamente, siempre resultan insuficientes para afrontar los retos que cualquier joven tiene. Porque, en definitiva, pensemos que si un joven bueno, pues quiere hacer su vida por separado o con independencia de su familia, pues tiene que comprarse una casa o tiene que hacer una hipoteca o tiene que pagar un alquiler. Eh, pensemos que el salario mínimo interprofesional actualmente... Eh, muchas veces no te llega ni para pagar el alquiler. Entonces, ¿cómo se van a ir de casa? ¿no? ¿Cómo va a haber independencia? Somos líderes en personas que no pueden irse de casa en toda Europa. Eh, entiendo que este es el primer problema y creo que esto es lo que más preocupa a, a los jóvenes. Eh, y en cualquier caso, insisto, eh, ese programa de atención a los jóvenes creo que es muy importante. Pensemos que la atención médica, desgraciadamente, en cuestión de psiquiatría, es una atención que se dilata en el tiempo, que tú puedes pedir una cita en psiquiatría y te la pueden dar al cabo de dos años, con lo cual... Si tienes una situación, pues eh, eh, digamos eh, eh, dramática, una situación importante, una situación que te supera, pues seguramente esos dos años no los vas a aguantar, con lo cual me parece muy bien. Pensemos que la importancia de la cuestión radica en que actualmente en España hay nada menos que 4.000 suicidios anuales, tenemos 11 suicidios diarios. Es la primera causa de muerte no natural y es un tema desgraciadamente tabú. Es decir, nadie habla del tema y cuando ocurre algo, bueno, pues se intenta disimular y tal. Y bueno. Pero, insisto, esto pone en solfa la idea de progreso que nos intentan vender de que estamos mejor que nunca. Pues, desgraciadamente, parece que no. És solitud no desitjada ja ho apuntava eh, l'Idovina sobretot de caràcter femení eh, les dones és una, una qüestió sí, per genètica el sí. que es, eh, està comprovat és que eh, cada vegada vivim més però que les que més viuen són les dones, dones. per diverses causes pues que siguin genètiques o socials mm. sí, eh, és un problema que a més afecta més a dones eh, fent encara així que la bretxa encara siga més gran en aquest tema, eh, jo per respondre un poc sobre el tema tabú, pensa que no és el tema d'avui, crec que caldria fer un debat al voltant de la joventut i clar que sí, de, de, de això en un de, camps, de, o... de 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 parlar del suïcidi, sense cap tabú i i buscant, entre tots i totes, pensa que això ha de ser algo conjunt, una solució per als nostres joves i per a la nostra gent gran. Eh, avui venim a parlar del programa Radars, que també incideix en la joventut, ja que aquesta bolsa de voluntariat moltes vegades fica en contacte a la gent gran, amb la gent jove, i és un recurs inter intergeneracional que aborda tant la solitud per un costat com per l'altre. I pense que en aquest punt també és molt important. Per altra banda, jo voldria comentar-li a Sílvia que per a la gent gran hi ha altres coses molt importants que sí que depenen de l'autonomia i la l'emplace per a que treballi en el seu govern de, de Partit Popular Vox, eh, dos coses com l'opertura dels centres de venir a Pai del Grau les 24 hores, el no tancar cap d'aquests centres una vegada Òbriga, el del Roig de Corella eh, baix cap, cap pretext, eh, dir que necessitem més atenció domiciliària. És cert que el model de residència cada vegada eh, és útil per a menys gent gran, hi ha moltíssima més gent que vol continuar a la seva casa i que així com Radar s'aborda tota la part emocional, necessitem que des de la, les, les autoritats eh, competents se fiquen molta més eh, professionals que aborden l'atenció la, domiciliària per a malalties físiques que puguen ser tra tractades dins del domicili. Construcció de més residències públiques, tots sabem de la manca i de lo difícil que és accedir en un preu que una persona normal puga eh, assumir a una residència. Eh. Aleshores, tots aquests temes pense que s'han de continuar treballant i dir que des de l'administració pública local, doncs, eh, sobretot treballar de forma eh, inter, interdepartamental, que tot l'Ajuntament, cada departament, tinga sempre en compte un treball transgeneracional i transversal. En totes les polítiques que fem hem de tindre sempre en compte tant la gent xic més xicoteta de la ciutat, quan la gent més gran eh, crec que és la forma de treballar, crec que és la forma de, de que les polítiques realment siguin transformadores i útils per a la població i crec que així estem fent -ho. Per exemple, vos explique ara en Santana, eh, nosaltres tenim una experiència molt boniqueta on els hueles dels brezos estan anant a cultivar el nostre hortet, que fins ara estava abandonat, i ara ells van, eh, antics llauraors que ara ja no estan en actiu, acompanyats de les seues monitores, mentre els xiquets estan en el pati poden observar eh, com llauren, com planten i després el que repleguen s'ho repartiran entre els xiquets i els majors. Pense que ja vos dic, des de qualsevol dels de departaments de l'Ajuntament fer petites accions com aquesta dins de, de l'entorn del barri eh, crec que realment és el que transformen, el que ajuden i ahir és on hem d'estar. Apuntaba Silvia eh, Esther la, la cuestión también de las residencias. Ahí sí que la generalidad en la que está presente el Partido Popular eh, sí que te capacita de decisión. Bueno, yo primero que nada recojo el guante de Esther porque si yo nuestra política es no gobernamos Gandía, sí si gobernamos Valencia y entonces vamos a intentar traer lo mejor para para Gandía porque todos queremos lo mismo, ¿vale? Entonces. Eh, Referente a los centros de salud que comentas de la apertura, Mazón, nuestro presidente, ha aumentado el presupuesto de sanidad bastante y sé que es una de las políticas que nosotros apoyamos. Las vamos a defender. Te, además, eso te lo prometo a nivel personal. Esperemos. Lo vamos a defender. Eh, a ver, referente a las residencias, mira, precisamente la semana pasada estuvimos reunidos en Valencia, Marie, ¿vale? con, con la directora general de, de, de sociosanitaria, Ángeles, y la política. A ver. Hay, hacen falta muchísimas residencias. Ayer yo personalmente estuve llamando a las residencias de Gandía por saber las listas de espera como estaban. O sea, todas nos dicen que la que menos cuatro o cinco meses y de un año adelante. Es un problema porque hay mucha, cada vez lo que decimos vivimos más, pero yo pienso que a nivel de consejería hay dos opciones. Está, yo pienso que está la... la, cost, la el apoyar la construcción pública o la privada subvencionada, porque es una opción que no es mala opción. Aquí, al final, cada vez vamos a tener más iniciativa privada, que a lo mejor es quien puede eh, afrontar esa, esa situación. Y es verdad que yo creo que el coste de, de, para, a nivel de consellería es menor. De construir una residencia pública que luego te tengas que hacer cargo de los gastos porque el problema de aquí no es construir es mantener luego hay que mantener hay que mantener los sueldos hay que hacer un mantenimiento de esas residencias y posiblemente la política a lo mejor sea más el, el apoyar esa, ese, esa construcción privada y el subvencionar porque todos sabemos que en todas las residencias hay plazas públicas y privadas o sea mientras eh, la generalitat apoye eh, la consejería apoye en lo que es el, el subvencionar esas plazas y el tal servicio eh, creo que el problema puede estar solucionado nosotros estamos en ello mm, creo que tiene que cambiar un poco el concepto el otro día Liduvina hablaba de Barcelona del programa Radars y yo estoy viendo un, un algo que me pareció me pareció perfecto para la soledad que es una especie de imagínate un edificio con estudios pequeños todo con gente mayor ¿vale? ellos son personas independientes pero que se acompañan tienen una libertad porque están en su casa pero están todos juntos o sea, era una especie de, no sé si era una es iniciativa Colibia. privada, ¿eh? Sí, era, pero bueno, era, era una iniciativa privada que la, la gente sí. iba y alquilaba, entonces me, pare, me parece que creo que el futuro tiene que derivar a ese tipo de iniciativas, porque esa gente que al final está sola en casa, por mucho que acompañemos, creo que tenemos que ir hacia otro tipo de proyecto. Y sí que desde Consejería apoyamos la, el, el tema de que haya residencias y hayan plazas, porque el problema cada vez es mayor, cada vez hay más mayores y creo que les debemos que tengan una vida digna, por lo menos cuando ya no pueden valerse por sí mismos. O sea, Dos models sí, ben diferents, sí. el públic i el privat subvencionat. Sí, sí. Bueno, si van tindre una proposta que el housing, sabeu, farà pues, a tres legislatures, en, en un solar de Santana, que era un projecte de gent major en aquesta línia i gent jove, però no va sortir. O sigui, sea, no va sortir. Jo en el tema co-housing pues, ja farà vuit anys va fer per les residències i per els centres de, de major de Gandia, va fer, van fer unes explicant el que era, però encara li costa a la societat, sabeu això? Perquè el model de cohousing pot ser un model que tu eh, aportes el teu diners que tens del teu piso i passes a viure allà i després que als 50 anys o quan tu moris el piso, sí que passa el percentatge que has ficat de diners però no passa la propietat. I això és molt complicat per a, per la gent, o sigui que estem habituats a deixar als nostres fills el piso, la casa, i per tant és un sistema un poquet encara que ens costarà implementar. Bueno, però igual és, si és línia... complicat, li duina, però no, igual fer una iniciativa no, no privada no. que en un moment sí, la sí. gent que estigui allí no. per un lloguer, ja no, ells no, no, no veuen no com... que abandonen no la seva vivenda. No és complicat, es pot fer, només que dic, en el moment que nosaltres van plantejar, doncs pues, a mi no era el moment, però sí que és una iniciativa que, que es pot fer. En el tema, com sabeu, de residències, doncs pues, nosaltres tenim la residència de, de Vitalia, que s'acabarà ara a final d'any, que té 137 places, i després té eh, 20 places, lo que seria el centre de dia. Seria interessant, pues ahí s'havia un compromís de la Conselleria de que for, serien concertades, o sea, que serien places públiques, bueno, també és una residència privada que també, pues, tenen en compte, però sí que és veritat que esta hi una futura que també està allà ja per a construir-se en Sant Julló, però és important, i també dintre dels plans que havia de la Conselleria, estava en Podries la residència també, una macro que també d'alguna manera va ajudar a la comarca i també quan és la comarca, pues també parlem de bon dia. Però estem parlant de el, lo que, la resposta, intentar és que vagi la residència només a aquelles persones que ja no puguen estar en, en sa casa. Jo crec que el treball més gran que hem de fer és fer un bon recurs per a les persones que puguin mantenir el màxim de temps en el seu domicili, que és el més important, perquè vist, diguem, el creixement que tenim és tan gran que tenim de, de, població major, que és molt difícil arribar a tindre tantes residències com això, perquè quan una residència, fixeu-vos, la residència va, va començar l'any passat a construir-se i van a pressa, a pressa, a pressa, però per molt a pressa, claro, ningú lleva dos anys, dos anys i pico, i realment a tu ja, i la càrrega que tens en els nostres moments, van des d'augment de persones majors, que necessites i ser tres, és molt més major, i per tant, pues, hem de buscar aquests models que puguin estar en casa, que es puguin estar ben cuidats, i que en tot moment eh, puguin tenir una assistència i sobretot que siguin feliços perquè ells volen estar a la casa. Quan tu li dius a una persona d'anar a una residència no vol, vale. o sigui, sea, normalment no volen. Per tant, tot el temps que puguin mantenir-los a casa és el millor que podem fer per ells. I en aquest sentit, clar, el que estem parlant, l'ideal seria, que no claro, tenir centres públics, de eh, residències públiques, però bueno, eh, estem parlant que bueno, les administracions pues, els, els ingressos són els que són i a vegades pues, no és possible. Però aquest model eh, de concertat i públic pues, està, està funcionant. Ara, al màxim, nosaltres pues, defensem perquè, mm. pues, més bé espai públic perquè pensem a lo que és eh, una, allò que es mereixen els ciutadans que han treballat, que han donat tota la seva vida, el seu treball i per tant es mereixen eh, un recurs públic per a poder acabar la seva vida com ells vulguin. Ensaneé un minuteta, publicidad, Tornen de seguida ya en el tram del programa del análisis. Estem de tornada, ja eh, ho han vist, estem parlant de polítiques eh, dirigides a la, a la gent major i sobretot centrat en aquesta qüestió del programa Radars. En l'últim tram del programa, com sempre, anem ja a les conclusions de forma molt ràpida perquè estem pràcticament sense temps. Eh, senyor Millet. Sí, eh, considero que esa soledad no deseada hace aflorar eh, una serie de problemas que tenemos como sociedad. Eh, no es el único, evidentemente, tenemos una sociedad Con cada vez más paro, más precariedad, con unos jóvenes muy, con muchísimos problemas. Y eh, bueno, la solución para esas personas solas, eh, en principio, yo casi apuesto más por el programa RADAS de Lidubina que por el tema de las residencias, eh, personalmente. ¿no? Pero eh, bueno, en cualquier caso, eh, creo que eh, necesitamos eh, reconocer. que este progreso nos ha llevado a una situación eh, de desestructuración social y necesitamos necesariamente un nuevo renacimiento, tanto como sociedad como individuos. Gracias, senyor Millet. Eh, Ester, parlem ja de les conclusions. No, espera, a mi la conclusió és dir que des de l'administració la local continuarem treballant per cobrir les necessitats des dels nostres joves eh, fins als nostres majors, que sempre apostarem per les polítiques públiques sempre que es se puga, i que el privatitzar siga sempre eh, algo eh, com a últim recurs, val? perquè ja saben tots els valencians i valencianes com ens han anat les polítiques de privatització en la sanitat que va fer el PP en el seu moment i que tant han costat de revertir i tornar a, a fer públiques. Jo desitge que la política del PP no torni a ser privatitzar, eh, siga com siga, sinó cuidar lo públic i complementar amb les, amb les eh, entitats privades el que lo públic no puga assolir. Gràcies, senyor Sapena i si ha Conclusions? Pues nada, yo, como, como he dicho, recojo mi compromiso de, de hacer todo lo posible para que nuestros mayores tengan lo que se merecen, porque creo que les debemos el país que somos. Eh, de alguna manera, bien tanto en residencias como con el programa Radar, creo que tenemos que estar a su lado. Creo que se pueden abrir eh, nuevas expectativas para que la gente no piense que ir a una residencia es porque estás desahuciado. Posiblemente puedan estar en residencias eh, a gusto, compartiendo su tiempo con gente que también está bien. Y bueno, Esther, que. Creo que, al final, eh, donde no llega lo, lo público, tiene que llegar lo privado, porque, desgraciadamente, no tenemos presupuesto a lo mejor para llegar a todo. No privatizar, pero sí que apoyar la iniciativa privada, que pues, es la que puede. porque econòmicament està fort i subvencionar i ajudar para que a nostres majors no les custi i puguen estar. No sé, Riera. Rivera, punt i final en el signor Lluís Vignege. Bueno, pues com sabem, nosaltres el nostre compromís a les persones majors del Ajuntament de Gandia, et travallem cada dia sempre incrementant nous programes que podem millorar la seva vida i sobretot en tenir en compte que una persona major no és un cost, és un dret que té, és un dret que ens ha donat, que nos han donat este el futur que tenim en estos moments tan bo ha sigut gràcies al treball d'ells i per tant nosaltres hem de fer totes aquelles polítiques perquè ells és facin allò que desitgen, si volen estar a casa, estar a casa, si volen estar en una residència, puguen estar en una residència, o si volen estar en un centre de dia, estar en un centre de dia. Però l'administració estem per escoltar-los i per a millorar la seva qualitat de vida. Posem-hi última intervenció de la representant del Partit Socialista, posem punt i final al programa d'avui. Com sempre, agraïm la presència de caundes con eh, contertulis que tenim en esta taula, senyor Millet, eh, senyora Gil, senyora Sapena, senyora Riera, moltíssimes gràcies per la presència. I no res, ens com no, eh, la propera setmana. un nombre